Se sol dir que la romanística internacional sosté que el valencià és un dialecte del català. S'hauria de qüestionar o tindre molt clar què és aquest concepte de romanística internacional. En primer lloc, hem de tindre en compte que el concepte de romanística internacional com a tal, com a una entitat homogènia en el que tots els lingüistes estan d'acord i que sanciona en autoritat que és una llengua i que és un dialecte, realment és una fal·làcia. No tenim una romanística internacional que diu això és una llengua o això és un dialecte. Sí que tenim estudis de dialectologia que mostren que poden dir, per exemple, el gallec i el portuguès filològicament són la mateixa llengua, però en ningú cas aquests estudis dialectològics se van a clavar o van a qüestionar el dret que té el gallec a ser una llengua independent del portuguès. Realment el que se fa és arreplegar quin és l'ús real o quin és el funcionament sociolingüístic, efectiu, social d'aquesta varietat lingüística. Per una altra banda, no hi ha una homogeneïtat entre tots els lingüistes, sinó el que tenim no hi ha una romanística internacional com a tal, sinó que n'hi ha són lingüistes romanistes que expressen la seva opinió o fan els seus estudis. Per exemple, el lingüista John Lipsky, nord-americà, ha publicat un article sobre la romanística en Estats Units i en aquest article recull o fa referència a la bibliografia als estudis de Leopoldo Peñarroya. Això és romanística internacional. En el llibre Handbook of Language and Ethnic Ideology, publicat per la Universitat d'Oxford en el seu volum segon, que precisament se centra en tractar les varietats lingüístiques que tenen, qüestionar el seu èxit com a llengua o si són una llengua o un dialecte, me van encomanar la redacció del capítol del valencià. Això és lingüística o romanística internacional, per tant, no es pot dir que n'hi hagi una unanimitat respecte a la qüestió del valencià.